Per fer front a les despeses familiars i esponjar l'impacte que provocarà l'actual aturada econòmica degut al confinament per la pandèmia del Covid-19, l'Ajuntament d'Òdena ha modificat el calendari fiscal per aquest 2020. La mesura a Òdena ha fet que s'ajornin fins al setembre els pagaments no domiciliats i impostos de major càrrega fiscal que es desplacen 2 mesos en el calendari. La voluntat de l'equip de govern és facilitar els pagaments de les famílies, però també dels comerciants i les empreses. D'aquesta forma, el període de l'abonament voluntari de l'impost de vehicles s'allargarà fins al 2 de juny. Les taxes de guals i de cementiri municipal es podran pagar del 4 de maig al 6 de juliol i els càrrecs no domiciliats de l'IBI, la taxa de gestió de residus domèstics i la taxa de residus comercials també es podran abonar fins al dia 4 de setembre. Per altra banda, les 3 fraccions de l'impost de béns immobles, de la taxa de residus domèstics i de la taxa de residus comercials, l'1 de juliol, l'1 de setembre i el 2 de novembre, respectivament, ajornant així el primer pagament previst pel mes de maig fins al mes de juliol. Finalment, l'impost de béns immobles rústics i l'impost de béns rústics construïts es podran abonar de forma voluntària del 4 de setembre al 5 de novembre, mentre que l'impost d'activitats econòmiques serà del 18 de setembre al 18 de novembre.